davant del seu desordre de la corrupció, davant del seu desordre dels desnonaments massius, davant del seu desordre de l'estafa bancària que se n'ha fet a aquest país, davant del seu desordre dels talls de subministraments, davant d'aquest desordre d'atur, de precarietat i de misèria, nosaltres hem vingut aquí per fer ordre, però ordre de veritat. I també volem fer ordre, si em permeteu, contra un dels últims atacs que hem hagut de rebre aquí a Catalunya, des d'aquests personatges arrogants que ens toca encara patir, esperem que per poc temps, hem tingut aquest atac arrogant del senyor Bert. I hem de dir amb força aquí que no ens espanten, que els farem fora, que esperem que el Pablo faci fora el Bert i s'acabin d'una vegada els atacs a la llengua catalana i a l'educació pública de Catalunya. Estem orgullosos i orgulloses d'un model educatiu que estan fent possible la comunitat educativa, els mestres i les mestres de Barcelona i de Catalunya, malgrat les seves retallades, un model que és un model d'èxit, d'inclusió, d'escola pública, laica i catalana, i que no acceptarem els seus atacs. I també exigim a Convergència, aquesta Convergència que fa veure que es baralla amb el Partit Popular però que després van de copes i a dormir junts, amb aquesta Convergència també li volem dir que hauria de seguir l'exemple d'Andalusia i d'Astúries que s'han declarat insubmises al davant de la llei Wert. Volem ser com Andalusia i com Astúries i volem insubmissió, volem unes institucions valentes que estiguin al costat de la gent, de l'educació, de la cultura.